És un conveni singular entre la Diputació de València i l'Ajuntament de Burjassot amb l'objectiu de poder comprar a la família Estellés el llegat d'Estellés, que consisteix bàsicament en la seva biblioteca personal, el seu arxiu, que inclou nombrosos poemes inèdits, de manera que tenim un camp d'investigació molt important, i també alguns altres documents, algunes obres artístiques, propietat de Vicent Andrés Estellés. Amb el llegat d'Estellés, l'Ajuntament l'adquirirà i li cedirà a la Fundació Vicent Andrés Estellés, de la qual forma part la família i també l'Ajuntament, la universitat i altres institucions, i obrirem un centre d'investigació sobre Vicent Andrés Estellés. Per una banda, posarem la seva biblioteca a disposició del públic en general i sobretot dels investigadors, una biblioteca a disposició dels investigadors perquè Estellés feia moltíssimes notes al marge de les lectures que més li agradaven, notes que en ocasions se convertien en poemes, de manera que n'hi ha tot un tresor literari escrit en els marges dels llibres que més li agradaven, no? I també, sobretot, col·laboració amb l'Acadèmia Valenciana de Cultura, amb la universitat, amb altres entitats que vulguin investigar Estellés i que tenen ahí tot el seu arxiu personal, amb les seues notes, amb els seus inèdits, amb els seus poemes escrits i reescrits, perquè era una persona que treballava molt sobre la seva obra literària, tot un món de possibilitats per als investigadors que vulguin treure a la llum el que va ser el nostre més gran poeta després d'Ausiàs Marc. Per a la ciutat de Burjassot és una espècie de desgreuge amb Vicent Andrés Estellés, que va ser una persona que en el seu moment va viure alguns conflictes socials i polítics en els quals ell se va voler involucrar, jo crec que sense voler-ho, i que el van fer ser víctima d'unes persecucions absurdes i que Burjassot li devia a Estellés un homenatge com este, no? Això ha sigut possible gràcies a l'esforç de la Diputació de València. Crec que el poble valencià en general li ho devia i que estem començant a reivindicar i a reconèixer la gran figura que va ser Estellés. Estellés, a més de ser un gran poeta, és un poeta popular, que això és molt difícil. És un poeta molt seguit per la gent que li agrada llegir i que fins i tot no llegeix poesia, però sí que llegeix Estellés, no? I és un poeta, jo diria, obsessivament valencià, en el sentit que sempre té present les comarques valencianes, els monuments valencians, la història del nostre país en la seva obra, i també que té molt present a Burjassot, no? Per a Burjassot reivindicar Estellés i poder tindre a disposició de qui vulgui esta documentació és importantíssima, no? És importantíssim perquè ens posa en connexió en un món d'estudis literaris, un món de propagació de la poesia, de la cultura, de la literatura, que situa Burjassot, diguem-ne, en el top 10, per dir-ho d'alguna forma, de la cultura del nostre país, i això és, òbviament, un orgull per a la ciutat. Fins ara era propietat de la família. La família Estellés ha custodiat el llegat de son pare, lògicament, la seva filla Carmina, el seu fill Vicent, i ells són una família normal, el tenen a l'abast, tenen a casa, però no tenien la capacitat de poder oferir-lo als investigadors que estaven reclamant que això fos accessible, no? Hem aconseguit alliberar la família d'ICPs, donar-li una seguretat, una tranquil·litat i una disponibilitat a aquest importantíssim llegat a través de l'Ajuntament de Burjassot, i insistís que amb l'ajuda absolutament necessària de la Diputació de València.